Cada any, 15.000 pescadors intenten guanyar-li la partida al silur sense èxit. Segur que vostè, si té de 30 cap amunt, se'n recorda d'una sèrie mítica dels 80. La coneixien com UV. Eren uns extraterrestres que s'alimentaven així, Sílvia, de ratolins, i que sembla que tornen i han aterrat a València. Sí, perquè volen fer de València un dels escenaris de la sèrie, però un poquet renovada. Atractius extraterrestres que s'alimentaven de ratolins. Es recorden de UV? Quasi 30 anys després de la sèrie, torna una imatge renovada i amb escenaris més futuristes, entre ells la ciutat de les Arts i les Ciències de València. Te mirarà la cara cuando acabe contigo. Va fer furor en els anys 80. Ara, UV estrena nova versió amb més efectes especials i cares noves. Personatges vinguts del més enllà que conviuen en escenaris que també semblen ser d'un altre planeta, com ara la ciutat de les Arts i les Ciències de València. Una nau nodrissa enseja Calatrava al cel de Nova York. Els passadissos de la nau no són altres que les futuristes estructures del Museu de les Ciències, ara poblades d'extraterrestres. El primer capítol ja l'han estrenat als Estats Units i ha deixat xifres de rècord. Més de 14 milions d'espectadors superen fins i tot l'estrena de la popular Perdidos. A Espanya haurem d'esperar fins al 27 de desembre. I estrenes en la cartellera per encetar el cap de setmana. En primera fila, Celda 211, una producció espanyola molt recomanable que encapçala Lluís Tossar. A més, Meryl Streep, Richard Gere i Cameron Díaz es deixen caure